Bé, doncs mira, evidentment que ja l'havíem vista i l'hem viscuda, però evidentment que et tornes emocionant. Penso que t'emociones perquè és de veritat, perquè és real, perquè transmet, perquè sense haver-hi cap guió tot es va enfilant i la vida és així, és una lluita contínua i penso que realment és un èxit el que ha aconseguit en Raül, aquesta és l'emoció principal. Tu com ho veus? Home, emociona tornar-la a veure una altra vegada, però emociona més quan la veus a casa, no? Quan la veus en el nucli d'on t'ha passat tot això. I quina és la lliçó que vols que volies tu donar? No? Hi ha una lliçó? No, la lliçó és que no hi ha lliçó, Sí? És només normalitzar una malaltia que està a més llocs dels que la gent imagina. I és només ficar nom el nom que té a una malaltia d'addicció. Només és això. Ja està. I a partir d'aquí, la gent que reflexioni i que pensi i normalitzar-ho. No té res més. I creus, Carme, que d'una cosa negativa n'heu sabut donar la volta i treure una positiva? D'alguna manera? Jo penso que, evidentment, el negatiu l'estàvem visquent, l'estàvem patint i realment combatre-ho i sortir del forat és totalment positiu. I evidentment, que en Raül se n'adoni amb aquesta llunyania i amb aquesta passió per aferrar-se a la vida, això és fantàstic. El més important de tot plegat és que la societat se n'adoni que és una malaltia. Jo no ho havia considerat mai com una malaltia. Jo era dels que pensava que realment era perquè volies, era perquè et volies divertir massa, més del que tocava. I no, realment el teu cap passa precisament una malaltia que tu no domines i que t'inclina. Per tant, necessites tota una ajuda per combatre-la. I això és el que penso que posa molt clar, deixa molt clar aquesta pel·lícula. I com el veus tu ara amb ell? El segueixes molt de sobre, el marques molt de sobre, allà el drac, o al moment? Jo me l'he mirat sempre, Raül, evidentment, i ara me'l miro plena de joia, plena d'alegria per aquesta victòria, feliç per aquest futur que té. Ara jo penso que ell recorda moltes coses que abans li deia, li entrava per una orella i li sortia per l'altra. Per tant, m'agrada retrobar aquest fill tan victoriós. I tu com la veus amb ella ara, que ja no té el Sant Pau? Oh, feliç. Sí? Igual. Sí? Igual i feliç, sobretot. Sí? Li vaig dir l'altre dia, aprofites per descansar, i em va dir, no, descansar no. No, dic... Mira, és que l'altre dia, i vaig pensar molt en ell, l'altre dia a Instagram vaig fer una roda de preguntes i un em va preguntar quan tens temps per tu? I jo dic, tot el temps és per mi. El meu temps és quan treballo, quan dormo, quan estic al lavabo, quan tinc oci, i jo crec que ell és el mateix. Sentir tot el temps teu, disfrutes de la feina, de la família, i jo crec que és la nostra filosofia de vida. Però la clau és trobar-te amb què els déus et beneeixen amb una professió que té tant ventall de possibilitats. Pots divertir, treballes molt però et diverteixes i aprens, que això penso que és el que més t'atrapa, que aprens molt. Potser el problema que teniu els dos és que feu la professió que us agrada, potser, no? Sí, això és una sort, per això em dic que són els déus que t'han de beneir una professió que també t'ajuda molt a aferrar-te a la vida d'aquesta professió. Clar, sí, no tinc la sensació que és feina, sí que és feina perquè al final del mes et guanyes la vida, però t'omple i això crec que és el màxim. I per acabar us volia fer una pregunta a vosaltres dos sobre el Festival de Cinema de Calella, que vol ser alguna cosa més, vol ser el Festival de Cinema de tot el Maresme. Vosaltres sou de Sant Pol, nosaltres de Calella, avui ha vingut un guionista d'Arenys, gent de Mataró. Creieu que és una bona idea, un festival de cinema de tot el Maresme? Home, jo crec que hauria de ser-ho ja, no? Sens dubte, és una ciutat molt important, Calella, on... Però vull dir tot el Maresme, eh? Sí, però dic per això, perquè no hi ha ningú més, sempre ha d'haver un primer que ho fa. A més, amb els premis que veies, que no és una cosa que queda a casa, sinó que se n'han anat fins a Taiwan, no? No era Taiwan? Filipines, Califòrnia... Filipines, Califòrnia... O sigui, que és una cosa que mira cap al món, perquè no pot ser la seu aquí a Calella, al Festival de Cinema del Maresme.
Tu com ho veus? No, jo em sembla fantàstic. Jo estic convençuda que al Maresme passen moltes coses. Som creatius, som gent que fem coses interessants. Per tant, home, que es parli de cinema jo em sembla interessantíssim. I que Calella s'hi jugui els quartos, jo em sembla encertadíssim. I què tal va anar a Sant Sebastià? Bé, molt bé. No tenim un altre acord. Bé. A Sant Sebastià devíem començar, evidentment, varen arribar al número 5 i ara quin número? 68. Imagina't, clar, ni el recorregut que falta, però aquí està la força, la iniciativa d'un grup que es trobin i que s'hi posin i que continuïn. Per tant, els presentadors han dit 5 per 5 per 5 per 5. El Festival del Cine de Sant Sebastià és el Festival de Cine de Sant Sebastià, però agafa tot el País Basc i aquí a Calella passarà el mateix, el Festival de Cine de Calella i agafarà tot el Maresme. I ara sí que prometo que és l'última. En el futur, li veus que té pinta d'estrella o...? Ja ho soc, una estrella. No, ja saps a què em refereixo. Realment, ell és una persona amb talent. I estrellat. Està claríssim. No, però jo no et preguntava això, ja saps què et pregunto. Exacte, ell és un motiu de talent. I sap que ara no serà aturat. Per tant, el més important és que tu tinguis consciència de la teva capacitat. Està a la seva mà de l'ambició professional que l'acompanya. Per tant, ell té la paella pel mànec. És així. Ja està. Gràcies.